Dic Martí Causa i Calvet, tenia 30 anys quan va morir Franco, per tant soc de la generació del Tribunal d'Ordre Públic. Havia militat al moviment estudiantil, a les comissions obreres juvenils i pertanyia a la Lliga Comunista Revolucionària. Em van detenir a Madrid el 8 d'octubre de 1974. Vaig passar 3 dies a la Direcció General de Seguretat i després em van enviar al Tribunal d'Ordre Públic número 2 de Madrid. Ens demanaven 10 anys per associació i propaganda, encara que finalment només em van condemnar per associació 4 anys. Vaig estar ingressat a la presó de Carabanchel, a la tercera galeria, que llavors era la galeria on hi havia la majoria de presos polítics, no tots, la majoria que havien aconseguit ser reagrupat després de bastant de temps de lluita. Vaig sortir de la presó el 2 de desembre de 1975 amb el primer indult que es va donar després de la mort de Franco. Lluitàvem per derrocar la dictadura i teníem l'esperança que després de la dictadura també poguéssim avançar amb la lluita contra el capitalisme.